penita ay, que no me la quito, que se me parte el pechito. A mi em va parlar de Lluerna un amic i m'ho vaig mirar i realment com Cos i Cosmos, i al final jo parlo com d'un procés de sanació personal, com d'adonar-me que estava passant per unes crisis d'ansietat, i quan va venir el confinament jo vaig tenir la sort de tancar-me en un poble, llavors sortir al bosc a caminar i allà va com començar a aflorar-me tot això que havia estat allà, però com silenciat, i llavors vaig pensar que sí, que per què no, que parlava al final de Cos i Cosmos, no? De com a mi em va curar el cosmos en realitat. En ese bocado de vida existo y sueño. Ojalá, ojalá, ojalá. En ese bocado de gozo vivo y siento que sí, que tiene que ser así. Em dic Ada Morales i he vingut a presentar la peça Kaleidoscopet, que ve del verb kaleidoscopejar, inventat per mi, i és una peça, una escultura interactiva dissenyada per interactuar amb la llum, una escultura articulada. Vaig conèixer Lluerna a través d'Instagram, no? Ens vam posar en contacte i va ser com un maig de seguida. Ells estaven interessats en la meva peça, creien que tenia molt a veure amb l'exposició actual de CLI i alhora a mi em sembla molt interessant una plataforma en la que donin visibilitat als joves artistes. I va sorgir casant el disseny de producte amb el mapping. El concepte de mapping és una disciplina que mitjançant la llum projectada sobre un cos físic, un 3D, aquesta mapeja aquesta forma i crea una il·lusió. Me llamo Javier Calvo de Cabrera, estudio cine, ahora mismo estoy intentando introducirme en el sector y siempre he estado haciendo dibujos desde que soy pequeño y ahora, de hecho es como un proyecto pandémico, para así decirlo, que empecé a dibujar y a diseñar diferentes tipos de animaciones, porque al final me interesa mucho el tipo de imágenes que se pueden intercalar en el dispositivo cinematográfico. Entonces, por eso, mi propuesta, mi obra que presento hoy es justamente una mezcla entre imágenes y vídeo, por así decirlo. Es decir, es una recopilación de imágenes que a su vez se convierten en una pequeña pieza audiovisual, en una animación. Básicamente lo que pretendía con esta pequeña pieza era ejemplificar o representar cómo se podía establecer la relación entre un cuerpo y el universo. Em dic Martina Rogers, soc artista visual i avui presentaré el plat per ser enterrat amb Martina Rogers. Em va arribar la convocatòria oberta de Lluerna a través d'una companya i quan vaig llegir la proposta em va interessar molt i vaig pensar que, degut a la temàtica que era Cos i Cosmos, podia encaixar molt amb la meva obra. Per tant, m'hi vaig inscriure de seguida i vaig trobar que era molt interessant, també com un espai de trobada, de diàleg, també de discussió entre artistes, una plataforma també per donar-me a conèixer. La meva intenció era la de fer el recorregut imaginari, aquest viatge, que farà la meva ànima després de la meva mort. I aquest viatge, aquesta transició, la farà acompanyada d'aquesta arna, d'aquesta papallona nocturna, que, com he dit, és el meu psicopomp, i el psicopomp és la figura encarregada d'acompanyar a l'ànima després de la mort. Som el col·lectiu Cercle de Fades i portàvem un any treballant amb aquesta performance i vam veure a les redes socials el Lluerna, que ens proposava o ens donava les portes per exposar el nostre treball i a sobre la nostra performance, a part d'online, sinó després ha sigut en viu. Nosaltres, com a Cercle de Fades, havíem pensat una pregunta que té relació amb el Festival Lluerna i la temàtica del cos i el cosmos i també amb la nostra performance, i havíem pensat de preguntar obertament com podríem generar noves dinàmiques de relació entre nosaltres com a cossos i amb la naturalesa, però des de la cura.